neumàtic soler, reparació i venda de neumàtics, equilibrats, alineats i mecànica ràpida, canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes, situats a la plaça Esport sense número de Sant Andreu de la Barca, al costat del Poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per a una conducció segura. Aquest proper diumenge el Teatre Núria Espert representarà una òpera especial per a un públic molt exigent. Aquesta és una activitat infantil que que és una, una proposta força original, eh, la considerem molt, molt elegant i a més a més, hi ha una tradició italiana molt, molt important d'aquestes titelles de, de fils tradicionals, aquestes grans titelles i aquesta tradició eh, es manifesta en l'explicació de moltes històries, de moltes llegendes, i el que volem és que els nens i nenes de Sant Andreu de la Barca puguin gaudir d'aquest espectacle, de l'òpera d'Aipupi, que és un, un espectacle doncs, que parla d'amor, que parla d'aspectes històrics, màgics, i que els nens i les nenes ho puguin gaudir al Teatre Núria no Des de la regidoria de Cultura de l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca aposten per les representacions de qualitat per al públic infantil. Per nosaltres és prioritari i, de fet, eh, fem una programació de teatre professional i també una de teatre familiar cada vegada, cada temporada, dos, dos cops l'any, no? dues temporades a l'any, i no baixem el ritme, ni el número, ni la qualitat. Creiem que, que la cultura ha d'estar a l'abast de tothom i dels més petits i petites millor encara, no? Encara més perquè ells tenen aquest punt d'aprenentatge, de, de, d'emoció i de vinculació amb propostes que jo crec que es poden ser pedagògiques. I diumenge, una representació bilingüe. Sí, és un espectacle que estarà parlat en, en italià i en català. Eh, a més a més, l'italià doncs, serà en conceptes molt, molt concrets i serà fàcil de seguir. Serà diumenge en dos passis, a les 11 i a dos quarts d'una del migdia.